El mar no le agradan los fruites. Ya había una vegada una pastanaga que no le agradaba menjar fruites. Y avui per esmorzar tenía kiwi, que era la única fruita que le agradaba, una mica. Siempre cuando anaba cap a la escuela miraba que tenía de esmorzar. Y mirant-ho pel camí va ensopegar y se li va caure l'esmorzar. Tots els nens i nenes es van riure del Marc i es va ficar molt trist. A l'escola, tots els seus amics i amigues que no es van riure d'ell li van donar un trosset del seu esmorzar. Al sortir de l'escola, la mare l'esperava com cada dia per anar cap a casa. Però quan ell i la seva germana van pujar al cotxe, la mare els va dir: avui anem a casa dels avis. Quan van arribar, van veure que per berenar l'àvia els havia preparat una supertassa de xocolata desfeta. El problema era que al voltant hi havia tot de fruites. En Marc no volia provar, però l'àvia el va animar. En Marc va agafar un tros de plàtan i el va sucar a la xocolata desfeta. I va dir: està boníssim! Des d'aquell dia, en Marc sempre menja fruites però amb xocolata desfeta, eh?